El circuit de Montmeló ha tancat un any més el campionat d'Espanya de resistència i ho ha fet amb una cursa que no es pot veure a cap més lloc, el certamen espanyol. Es tracta de la prova de 2 hores de resistència, una competició que ha portat molt espectacle al traçat. A banda de les 2 hores de resistència, també hi ha hagut altres competicions, en aquest cas complementàries. El circuit de Barcelona a Catalunya s'ha tornat a omplir de fortes emocions amb el Campionat d'Espanya de Resistència, una competició on els pilots han posat a prova els seus vehicles en una cursa de 2 hores de durada, l'única i la més exigent de tota la campanya. Aquesta ha comptat amb prop de 70 participants. Les 2 hores de Barcelona ha tingut un merescut equip guanyador. El conjunt format per Dieter Svepes i Leandro Martins han dominat des dels primers compassos de la prova amb el seu Porsche GT3 Cup. Sí, fa una carrera molt bona. Gosto muy bueno de Barcelona, muy. Y con la familia, con la equipa, con todos, disfruté mucho. Fue muy bien la pista, abrimos una buena ventaja, conseguimos hacer una buena estrategia. I amb això aconseguim el primer lloc, molt a frente. Els segons classificats han estat Arnau Gómez i Solent amb Guix. Han treballat per posar el seu Vortex V8 a punt i han aconseguit superar la prova amb èxit, tot i que no ha estat feina fàcil. Plena d'emoció, rebondissement, estrès, increïble. Plena d'emoció, moltíssima emoció, bastant estrès i lleno de rebotes diferents en la carrera. El podi s'ha completat amb Pablo Yeregui i Daniel Carretero en tercera posició, als comandaments de l'Audi R8 GT2. També s'han entregat els premis d'altres categories i divisions. Els segons i tercers classificats han coincidit amb els primers i segons de la subdivisió GTX. Han completat el podi en tercera posició l'Àngel Santos i l'Agustín Sanabria amb el Ferrari 488 Challenge. Son coches que consumen muchísimo. Hemos intentado ajustar el consumo. Y antes del cambio, antes de repostar, nos hemos quedado sin combustible. He conseguido llegar arrastrándome al repostaje y luego hemos hecho un segundo stint en el que hemos asegurado la tercera posición en la carrera que nos da ser campeones de España. El Campionat d'Espanya de Resistència, juntament amb el TCR Spain, han estat els grans atractius de la jornada. També, però, han estat acompanyats d'altres certàmens com el de Barcelona Winter Classic i el Campionat de Catalunya i Regional. Una jornada que ha ofert el millor de l'automobilisme nacional.